Molt bon dia. Comencem la jornada Magnet. Molt benvingudes i benvinguts tots a la jornada Magnet. Moltes gràcies per participar-hi en un dia calorós i de final de curs que esteu tots ja exhausts, però bueno, ara ja heu passat el més difícil, que era superar aquest curs. Bé, com sabeu, ens hauria encantat fer aquesta jornada presencialment i això, retrobar-nos tots i totes i fer-nos abraçades i poder parlar mirant-nos directament als ulls, però bueno, haurem de fer així amb aquest format una mica diferent. Dir-vos que això, com ja sabeu, avui som gairebé 1.200 de centres Magnet aquí, connectats en les diferents sessions. Dir-vos que, clar, sou centres que esteu en diferents moments, no? Hi ha des dels centres que van estar en el pilotatge, com és el cas de les dues Maries que ens presentaran la seva experiència del Segarra, i centres que ja heu acabat un procés Magnet, no? I que esteu ja en el moment de pair ja tots aquest procés de canvi. Sabent que continuem acompanyant-vos, seguirem mirant la vostra evolució, les dades, ja sabeu, no? I que bueno, quan un és Magnet ho és per sempre, si ho vol. I que continuareu estant convidadíssims a aquestes jornades. Després estan 12 centres que esteu en el vostre tercer any, que heu acabat ara la formació i que l'any que ve és l'any de consolidació una miqueta del vostre projecte Magnet. I 7 centres que esteu arrencant, diguem-ne que l'any que ve comenceu la vostra aliança i que, per tant, esteu en un moment doncs, una miqueta més d'incertesa de què va tot això. No? I, per tant, bueno, per això una mica hem plantejat la jornada amb aquesta idea de fer un tastet tant dels centres de pilotatge, que ja parlen des d'un bagatge, no? Des d'una experiència de fa uns anys ja del seu procés dins del programa Magnet, i després això fer un tast una miqueta dels centres que estan això en el tercer o quart any, perquè poguéssim compartir cadascú doncs, alguna de les seves, bueno, una micromirada d'alguna de les moltes coses que està fent dins el marc del projecte. No? Ens semblava això interessant que poguéssiu fer aquest tas, cada claustre, doncs, repartir-vos entre les diferents sessions per després d'acabar la jornada retrobant-vos i una mica això, compartint els aprenentatges del que ha estat doncs, la jornada i del que us podeu emportar com a centre per incorporar de cara al curs vinent o que us ha inspirat doncs, alguna cosa. No? Dir-vos que, bueno, recordar-vos que teniu el programa demà per anar prenent anotacions de les idees que us vagin suggerint les diferents presentacions. També dir-vos que ens hem saltat una miqueta les presentacions més formals institucionals en aquesta jornada pel format que tenia una mica la jornada i que sí que hem fet és fer-vos arribar aquesta carta que suposo que tots heu rebut dels responsables de les institucions que impulsem aquest programa. No? I per últim dir-vos que quan acabem aquesta sessió ja sabeu que tots suposo que sabeu a quin taller us havíeu apuntat. Jo per si de cas posaré en el xat el mapa de sessions perquè tingueu tots els enllaços, però en tot cas recordar-vos que aneu al taller on us tocava perquè els mits tenen un límit de capacitat i per tant hem de vetllar que no ens posem un mit on no estàvem inscrits i que salti persones que sí que estaven inscrites. Per tant, dir-vos que si teniu algun dubte doncs podeu preguntar-hi a la direcció del vostre centre que té una mica el resum d'on estava tothom apuntat i per tant que això, que si hi ha dubtes doncs després els resolem. I per últim comentar-vos que si teniu preguntes que vulgueu fer-los a les Maries ara quan facin, a mesura que vagin fent la seva presentació, podeu fer-les a través del xat. Perdó, de preguntes i respostes, millor, que no pas al xat, perquè així les anirem recollint i al final doncs, els hi plantejarem les preguntes. No podrem obrir micros perquè amb el format aquest Zoom amb tanta gent és una mica complicat, per tant, el que faré jo és recollir les preguntes que hagueu anat fent en el xat aquest de preguntes i respostes. Val? I em sembla que no em deixo res més, només agrair-vos això molt la vostra assistència a totes i tots, convidar-vos a compartir a través del Twitter o de les xarxes doncs, el que us suggereixi la jornada d'avui i, per tant, compartir-ho a la resta del món mundial, per entendre'ns, i agrair-vos molt això, l'assistència i també el paper dels formadors Magnet, que, com sabeu, tots vosaltres us acompanyen molt en aquest procés, és una peça clau del programa i després estaran moderant les diferents taules que hi ha en la jornada. I res, sense més introducció, passo la paraula a la Maria Iglesias i la Maria Pujol, que són
dues mestres de l'escola Josep Maria de Sagarra, que, com sabeu, suposo que heu estat mirant el programa, van fer elles una aliança magnet amb el MACBA de Barcelona i que bueno, van fer un procés molt interessant de repensar-se elles com a centre, de fer magnet. Nosaltres sempre diem que la magnet no és res que no vulgueu vosaltres com a centre que sigui, i per tant el Sagarra, això per mi són un gran exemple de que es van fer seu el programa i van utilitzar-lo com a cohesió de tot el que estava passant a l'escola i com a projecte central de l'escola. I per tant, jo crec que aquesta és una de les grans peces de l'èxit del projecte del Josep Maria de Sagarra, però també és veritat que això una mica avui els hem demanat que elles ens expliquin una mica com elles van viure aquest procés de canvi i per elles quines són aquestes palanques, aquests elements, no?, que van fer que el seu projecte tirés endavant. I també explicar-nos alguna dificultat, que segur que n'hi va haver alguna, també. Alguna petiteta, res. Bé, doncs això, moltes gràcies, Maries, i res, us deixo la paraula. A tu. Bé, bon dia a tothom. És una miqueta estrany donar la benvinguda una mica a ningú, tot i que sé que sou aquí. Nosaltres, amb la Maria, havíem pensat presentar-vos, no?, donar-vos la benvinguda tal com ho fem nosaltres a l'escola, amb una acció amb la qual doncs, totes les famílies i el nostre alumnat i el professorat és convidat. I sempre és una acció una mica amb sorpreses i poc guiada, poc estructurada, però sí que doncs, això d'iniciar aquest curs tot compartit. I ha sigut una manera per nosaltres, una de les maneres, ja anirem explicant, de fer que les famílies entressin a la nostra escola i també visibilitzar la nostra escola al barri. I d'aquesta manera, una mica doncs, així a distància, us hem volgut fer partícips una mica d'aquestes accions que fem a l'escola amb aquests breus minuts. El que ens passava a l'escola, com a moltes de les escoles que esteu aquí, suposo, és que, tot i que nosaltres fèiem moltes coses, no ens acabava de funcionar res. I cada vegada teníem una matrícula més baixa. De fet, estàvem amb uns 16 alumnes per aula i hi havia l'amenaça sobrevolava de us tancarem aules, i això doncs, tots sabem cap a on pot derivar. Per tant, quan ens van proposar doncs, formar part del projecte Magnet, no teníem res a perdre. No teníem res a perdre i, a més, ho vam viure com una oportunitat i com un regal. Érem un claustre, som un claustre bastant cohesionat, ens enteníem molt i la majoria de persones, per no dir la totalitat, ho vam viure així, com amb ganes, il·lusió. I ara, a dia d'avui, faig una mica de... A dia d'avui sí que no només omplim, sinó que anem a sorteig, que el primer any no sabíem què havíem de fer, perquè no ens havia passat mai, i ara doncs omplim i hem aconseguit aquesta heterogeneïtat del nostre alumnat. Sempre diem que l'alumnat que teníem ens encantava, però volíem que fos més representatiu de la zona i ho hem aconseguit. Dono pas a la Maria, que continuarà. Perdona, que havia de compartir perquè els hi expliqués la segona... els canvis. Tot es mou. La idea no... Hi ha molt un garbuix d'idees, no és que els llegiu tots, ni molt menys, sinó que nosaltres hem, en diverses ocasions, evidentment, hem anat fent... Perdó. Hem anat com
pensant què ens havia suposat ser una escola magnet. Llavors, veieu, no cal que veieu el que hi ha escrit als quadradets, però sí que d'una cosa se'n deriven moltes, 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 no? Llavors, una mica la primera, el que nosaltres veiem és que havíem de tenir molt clar qui érem per no perdre la nostra identitat. Això no teníem ganes, ni volíem, ni era la nostra intenció, ni la del fill, ni de ningú, transformar l'escola en una cosa que no érem, sinó ser molt realistes i reflexionar molt i debatre sobre aquesta idea i sobre el nostre projecte singular. D'això se'n van derivar una mica donar-li cos al projecte, que la Maria explicarà, i uns canvis organitzatius. Vam haver de va sortir una cosa a l'altra, es va donar com d'una manera molt natural, reflexionar sobre el temps i l'espai, sobre les relacions amb la comunitat, sobre com acollíem els mestres nous. Una altra de les potes grans també, nous plantejaments pedagògics. No ens va, clar, canviar una cosa ens va portar a que tot el tema estructural ens canviés, aquests replantejaments pedagògics en el sentit de la metodologia, en el sentit de clar, com volíem fomentar que els nostres alumnes cada vegada fossin més autònoms. Una altra cosa també, un altre aspecte important va ser la visibilitat i la projecció de l'escola, no? Quan ja ho teníem una mica més assentat, treballar-nos molt les portes obertes, fer-les riques, fer-les atractives i després també tema de col·laboracions. Quan parlem també de temps i espai, vam parlar de les reunions magnet, que explicarem bé, que van ser claus per nosaltres. Replantejar els espais de l'escola, les accions, o sigui, d'una petita cosa que no heu vist, se'n van derivar moltes altres, no en un dia ni en dos, sinó en anys. I ara entrarem una miqueta més en detall. Ara sí, Maria. Bé, doncs, bueno, el que dèiem, no? Que la primera vegada que ens van dir plantegeu-vos a veure quines coses s'han canviat i vam començar a notar, no? Aquesta fotografia que heu vist és una reflexió que vam començar a fer a la pissarra i vam començar per una petita paraula i vam dir, ostres, això també ha canviat, això també ha canviat, això. I quan te n'adones, doncs, i per això sempre se'ns queda molt el concepte aquest de tot es mou i ens agrada tant aquell mural del Kate Haring en moviment amb els nens perquè és com molt representatiu de tot el que ens ha passat, no? Quines coses volíem com una mica destacar-vos, no? El tema de que ens ha funcionat molt tant els que comenceu com els que esteu acabant per mantenir-ho, no? Per nosaltres va ser un element molt important les reunions magnet. Aquí a tot li diem magnet. O tot és s'agarra o tot és magnet. I les reunions des del principi ens van servir moltíssim establir-les de forma periòdica. Ara ja van més espaiades en el temps, però al principi era setmanalment. Per compartir tant coses molt concretes del projecte com l'estructura en general i anar-li donant-li cos a tot. Al principi, aquesta reunió sobretot era, bueno, com us passarà als que heu començat o els que esteu just a punt de començar, que no sabíem què fer ben bé amb l'entitat, que no sabíem com agafar exactament i anar introduint el projecte dins del nostre currículum. I va començar com una cosa puntual, no? Doncs aquest és un projecte magnet i en aquesta horeta faig això. Però aquestes reunions ens anaven servint precisament per posar-ho en comú i una part molt important, que no era en cap moment una qüestió de jutjar el que estava fent el company o de posar en dubte si allò era millor, pitjor, ho pots fer, sinó per ajudar-nos, sempre per ajudar-nos, compartir totes les pors, on estàvem atascats, no sabíem per on continuar i donant molta potència a el que cada company pot aportar, no? Donant-nos idees entre uns i altres, podries continuar per aquí, podries arrencar per allà. Però a part d'aquestes reunions de compartir el projecte en si, doncs anàvem veient cada cop més la necessitat de donar-li cos a tot això, no? De donar-li cap i peus. Què és per nosaltres un projecte magnet? Perquè el que ha començat per una horeta jo veig que no, que quan estic a llengua, que quan estic a mèdic, que quan estic... que tot això se m'està barrejant. I com ho definim? Com definim que és per nosaltres un projecte magnet? I els de ciències? Ara què passa amb els projectes de ciències? Ostres, si també estic ficant tota la part d'art contemporani, ara no és magnet, ara és ciències. I aquestes reunions ens van servir per això, no? Per definir com a equip quin era el nostre projecte singular, què era per nosaltres el magnet, com podíem portar a terme aquests projectes, com podíem implicar l'art contemporani i el nostre vincle no només
a llengua o no només a plàstica, sinó a totes les àrees, com avaluar, com documentar, vull dir que totes aquestes reunions ens han servit per fer això, la documentació, tota l'estructura que per nosaltres ha sigut imprescindible i que ara és com la Bíblia de l'escola per tothom qui entra podent explicar i poder mantenir aquest projecte. Què ens va passar amb aquests canvis, com deia la Maria, i amb aquestes reunions? Que ens vam donar compte que els horaris no podien continuar sent iguals. El que al principi el projecte Magnet podia ser una horeta, deies, no, aquesta part del projecte és que és de llengua, què faig? Ho faig a llengua. Bueno, però clar, m'ha passat una hora, ara he de plegar de llengua i m'he d'esperar el dia per fer l'altra part. Plàstica, ara perquè a plàstica he de fer si ja estic fent tota aquesta part plàstica dins del projecte, perquè estic fent una maqueta, perquè estic fent una representació, perquè estem pintant, doncs, assignatures com plàstica ha desaparegut de ser una hora concreta, sinó que està totalment implícit dins de l'horari. I ens va passar això, que els horaris es van anar modificant i vam acabar construint unes franges horàries perquè ens permetia poder treballar durant una estona més continuada aquell projecte que estaves fent, perquè tant era si ara et tocava llengua o mates, la qüestió és que el còmput al final quedés repartit i tinguéssim una bona estona per donar-li més importància i més cosa als projectes. D'altra banda, us volíem dir com coses que també ens han consolidat o que pensem que ha sigut important, que és el tema de la implicació del claustre. Sabem que de vegades és com un petit equip impulsor que s'anima, però en el nostre cas i pensem que és important és que tot el claustre ho volíem i que tot el claustre estàvem implicats i que tot el claustre ens hi hem esforçat i això, i que ho compartim, que compartim les experiències, compartim les pors, les rectifiquem i la implicació de tothom pensem que és un punt molt important. En quant a cultura organitzativa de centre, també, a part de les reunions, una cosa que ens ha funcionat molt bé, que jo no sé si alguns ja ho teniu o no, però és una possibilitat, va ser crear el nostre propi referent. Nosaltres li diem el referent MACBA, que vol dir que hi ha un membre del claustre que és com la figura que fa d'interlocutor amb el referent del servei educatiu de l'entitat amb la que esteu vinculats. Aleshores, quan fem aquestes reunions, quan diem futurs projectes que volem fer, temes que volem treballar, aquesta persona recull les necessitats i és qui fa de contacte directe com per facilitar els canals de comunicació. Per això a nosaltres ha sigut també molt, molt útil. I en quant a canvis pedagògics, una altra suggerència o cosa que ens ha anat molt bé, tots aquests canvis que us estem comentant, en els darrers anys hem estat creant el que li diem, que igual molts ja ho coneixeu, un llibre d'estil. Com us deia, per nosaltres és com la Bíblia de l'escola. Aquest llibre d'estil recull des de l'horari a totes les qüestions, doncs això, dels projectes, de com introduir l'art, de com comunicar-ho, de tot el que fem a l'escola, tot el que tenim definit, tot està en el llibre d'estil. I aquest llibre d'estil que li donem a tothom que ve nou i que li fem una acollida, doncs li serveix per poder consultar i tenir com menys dubtes millor, i si els té, doncs evidentment estem tots per ajudar-nos. Però és una eina que per nosaltres és molt potent. Maria, continues tu? Sí. També el que ens ha passat, no, que dèiem amb aquell garbuix d'idees, és que cada vegada els nostres alumnes hem vist que són molt més creatius, tot i que nosaltres en un inici dèiem, ostres, quina... ens vinculem, no? El nostre partner és el MACBA, no en tenim ni idea d'art contemporani, no l'entenem, no sabem res, vull dir, va ser un daltabaix, també, això. O sigui, mira que era fàcil, que ens hagués tocat, no sé què, tots volíem buscar una altra parella, la veritat, ara estem encantats, però al principi era un, jo què sé, d'art, i menys de contemporani. Però, bueno, que ens ha permès també una mica que els alumnes ens ha servit, no?, l'art, perquè alumnes més crítics, molt més creatius, molt més autònoms. I és una cosa que no sabem ben bé què comença i què acaba, però que es va retroalimentant, que aquesta autonomia dels alumnes ens ha derivat, no?, doncs a crear, en el nostre cas, no?, li hem dit, doncs les jornades Segarra, no?, on vinculades molt amb l'art, pensem un tema, doncs el cos Segarra, Segarra dibuixa,
i també donant-li importància, no, a altres coses que a vegades ens passaven una mica desapercebudes abans. Llavors, amb aquesta jornada de Sagara, doncs, els alumnes es proposen, doncs, tota l'escola, hi ha diferents propostes que poden circular lliurement. No? Són coses que ens ha portat ser magnet. En els més grans, doncs, tenir una franja, com deia la Maria, de plans de treball, no? On s'organitzen de manera autònoma aquelles propostes que li fa la mestra, el mestre, tenen un temps i se l'organitzen com ells volen. Coses també, no? La implicació de les famílies també és una cosa que ens ha variat. Deia al principi que les accions, doncs, era un dels elements perquè poguessin entrar, perquè ells es deixaven a la porta i entre, ja està, no veiem res més. I vam dir, ostres, això no pot ser. Doncs, des de petites coses tan senzilles, doncs, deixar els alumnes més petits a l'aula, els de primària que entressin al pati. Totes aquestes petites coses, doncs, quan fem algun projecte, alguna acció, doncs, sortir, penjar-ho a les parets que donen al carrer. Tot això ha propiciat, doncs, que aquesta AFA s'enforteixi una mica més. No és molt super potent, però d'on venim amb ara un canvi radical. Què més? Donar a conèixer el projecte als veïns, sobretot al principi, no? Vosaltres éreu, ostres, vas al Segarra, vaja, doncs l'has pifiat, saps? Aquesta tria d'escola. I doncs cada cosa que fèiem, doncs convidàvem els veïns, anàvem a les portes i ho fèiem, picàvem, els donàvem una invitació per entrar a mirar el que fèiem. Érem molt insistents i molt pesats, no? Per Sant Jordi, per dir algun exemple, doncs demanàvem a l'Ajuntament si ens deixaven un opi d'aquells per penjar alguna cosa que havíem fet, els retrovisors dels cotxes. Sí, això sense permís, els retrovisors dels cotxes, els textos de Sant Jordi. Flyers, o sigui, una mica... molt, molt pesats, no? Nosaltres tenim a l'escola que dona al carrer unes reixes, doncs fer una acció amb trapillo, que també ens van propiciar, no? Doncs unes artistes que treballaven amb trapillo. I tot això, nosaltres al principi no ho veiem tant, però sí que ens van insistir molt, doncs, d'aquesta importància. I després participar en jornades, en xerrades, clar, nosaltres estàvem una mica, bueno, no diré complexats, però una mica de què hem de dir nosaltres, eh? Si aquí no vol venir ningú. I ens van dir, i tant, i bueno, i participar en jornades, en tallers, en seminaris, i ser actius amb les xarxes socials, amb Instagram, amb Twitter, intentar participar en articles, en revistes, i tenim unes persones, una o dues persones que s'ocupen de les xarxes socials, no? Llavors els hi derivem amb elles i elles són les encarregades de publicitar-ho. Continuem, Maria, i ara què? Sí, a veure, jo no sé si estem anant molt ràpid o molt lentes o perquè us volem explicar moltes coses, però bueno, després, si teniu dubtes, més que res per acabar l'última, que és, no?, el ara què. Pots explicar, Maria, la imatge? Perquè no ho vam... Sí, és el que anava a dir. Aquest és el nostre edifici, que l'entrada principal està com si diguéssim a l'esquerra de la foto. L'escola, quan la gent entra, només veu una planta i es pensen que és molt petita. I és una escola que té 6 plantes d'alçada realment. Maria, no es veu la presentació, diu. No es veu? Ostres. No sé, jo la veig, eh? Crec que en el xat diu hi ha alguna gent que la veu i alguns que no. Llavors, no és un problema de l'ordinador o del programa, perquè hi ha gent que va dient que sí que la veu. Va dient que sí que la veu, vale. Vale, vale. Tira. Després ja enviarem el vídeo i ja la podreu veure quan us passem el vídeo. Doncs, bueno, més que res això, que justament, bueno, aquest és el nostre edifici, que és molt antic, ha patit un parell de reformes, ara està preciós. I la foto de la dreta és perquè una de les coses que també fem des d'aquí som Magnet és que l'alumnat de 6è, quan se'n va, preparen una acció performativa per les famílies i ells mateixos es preparen alguna cosa i li regalen com a les famílies aquesta acció. Els papes de vegades també us ho dic que es queden una mica, no? Encara recordo un Sant Jordi que vam fer un Sant Jordi sonor, totes les obres eren sonores en lloc d'escrites, i un papa va entrar i es mirava els pentagrames i deia ¿esto qué es? I deia l'altre, no sé, algo de eso magnet que hacen ellos, no? Però estaven tots allà mirant i, bueno, almenys hem aconseguit que entrin i que s'ho mirin, no? Doncs aquest any l'alumnat de 6è amb el Covid, els papes no podien entrar, però van agafar aquesta foto antiga, la van tallar en moltes peces i a cada grup classe de l'escola i els membres del professorat, alguns membres del claustre i de més, ens van donar un trosset de puzzle i cadascú el va tunejar, es diria, com va voler, el va decorar a la seva forma. Hi ha coses amb paperets, amb rotuladors,
Aleshores, ells van fer una petita performance a un vestíbul que tenim i a mesura que la gent anava venint, anava posant la seva peça del puzzle. I entre tots hem reconstruït el Segarra d'una forma més acolorida i més divertida per acomiadar els de sisè. I hem fet una cosa una mica recíproca. Els hem regalat això i ells ens han regalat la seva acció. I bueno, en aquesta diapositiva hem posat alguns conceptes clau que us volíem comentar ara, dels que us esmentàvem, no? De l'ara què? Aquells que acaben, i nosaltres també quan acabàvem dèiem, bueno, què passa? S'acaben els 4 anys i ara deixem de ser Magnet? I a mi és impossible, o sigui, ara no podem dir no som Magnet. De fet, el cartell ens va caure fa poc, portava 8 anys allà penjat i se'ns va caure, però no el podíem treure, no podem dir que deixem de ser Magnet. Això ja és la nostra empremta, és el nostre projecte singular, és que som així, ja no podem dir que no som Magnet. Ara hem de treure tota la part d'art contemporani perquè s'ha acabat, ho traiem? No, o sigui, això ens ha enriquit tantíssim, és que ara ja no sabem fer-ho d'una altra manera, no? I aleshores sí que és veritat que vam dir, bueno, com podem donar-li alguna continuïtat d'alguna manera, a part de tot el que ja fem, ho continuem fent, les reunions continuen sent Magnet i les coses continuen tenint el seu nom, però sí que és veritat que en aquest cas vam fer un esforç per arribar com a una mena de pacte amb l'entitat amb la que estem nosaltres vinculats, que per sort hem tingut una gran entesa, per continuar caminant una mica junts. I és una cosa recíproca, vull dir, ells, per donar-vos exemples, nosaltres tenim cada any tot l'alumnat pot anar de forma gratuïta al museu, doncs això ens ho han mantingut. La persona de contacte, podem continuar escrivint, consultant, demanant suggerències, això ha continuat. Bueno, vull dir, ells estan allà, sempre que els necessitem, continuen estant. I quan tenim projectes també nosaltres, amb el nostre referent, exacto, no? Fem la llista, la carta als Reis. Mira, estic treballant això i ara no, jo no ho sé tampoc, quin artista hi ha. Necessito algú que treballi el metro cúbico. Doncs pues ell ens diu, mira, tal artista fa això, tal, doncs vinga, ja ho tenim, no? Perquè hi ha alguns que ja ens els sabem una miqueta. I també doncs, fem una mica la inversa. Nosaltres continuem anant cada inici de curs a veure l'exposició, per agafar inputs, per dir com anirà el curs, per presentar la gent nova, perquè la gent nova també vagi a l'entitat, la vegi, s'empapi. I quan acabem el curs, també hi anem per fer com un tancament i explicar-li doncs, a aquesta persona de referència, mira, doncs han sortit aquests projectes, hem fet aquestes accions. I ells una mica amb això també com que s'alimenten per agafar experiències. Els nostres alumnes, per exemple, quan fan sortides al MACBA, els més grans, se les preparen, no van amb un guia, van amb uns iPads, es preparen un guió i ells mateixos fan la sortida. Doncs el MACBA d'això també n'ha après. Abans feien totes les sortides d'una manera i ara ells també fan sortides d'aquest tipus amb els més grans. O estan preparant un material nou educatiu i necessiten voluntaris. Doncs allà que vamos, en julio ens apuntem al curs i us ajudem i preparem i experimentem amb aquests materials. Vull dir que és una cosa molt recíproca i que ens ajudem els uns als altres. Altra de les coses que dèiem com per afiançar, no?, les coses que han passat és el que us dèiem de l'acollida als mestres nous, amb llibre d'estil o sense llibre d'estil, però poder fer una bona acollida a totes les persones, perquè aquí segur que tots estem igual, sempre tens gent nova, sempre tens gent que t'arriba, i si no empapem una miqueta les persones noves amb aquest esperit i amb aquesta línia d'escola, doncs després és més difícil, i per nosaltres fer l'acollida a inici de curs amb els mestres nous és essencial, i tenir algun referent de cada cicle perquè els vagi acompanyant i resolent dubtes és essencial. I una cosa com més documental o un consell així que deixem que molts poder ja ho teniu és actualitzar el projecte educatiu. El fet de nosaltres actualitzar el projecte educatiu, tenir-lo molt al dia i que es vegin aquests aspectes singulars ens ha permès també poder demanar uns perfils molt concrets, perfils professionals de persones. I això, clar, sempre t'ajuda una miqueta. Tenir persones amb perfils artístics i amb perfils metodològics doncs t'ajuda més a poder tirar-ho endavant. I, bueno, sobretot això, com deia la Roser, que sigui una cosa, en la mesura que pugueu, una cosa vertebrada, una cosa que s'escoli en tota la vostra escola. Que segur que comenceu per una horeta, segur que comenceu per una cosa puntual,
però com això més s'enreda en el vostre projecte i com més us creeu el vostre projecte singular, al final més fàcil és tot i és més fàcil de tirar-ho endavant i agafar aquesta essència que és que ja quan passen els 4 anys és impossible deixar-ho de ser. No, no t'has d'esforçar, és que ja ho ets. I per últim, no, dèiem, no sé quins consells o quines, ja ho hem anat dient, no? Però una mica per acabar, és això, que sigui una cosa volguda, ja ho hem anat dient, eh? Oi, ara no sé què em passa. Que sigui una cosa volguda, als moments fixes dins l'horari, que també ho hem dit, que primer sigui una hora, després potser ho podeu dilatar, però buscar dins el vostre horari aquest temps de reflexió, de compartir i de crear el coneixement conjuntament i senzillament, nosaltres al principi és el que deia la Maria, ostres, estic fent això i no en tinc ni idea. Doncs mira, relaciono-ho amb aquest artista o amb això o amb allò, perquè tots tenim aquells punts forts, doncs aprofita'ls de tothom, no? Com no estàs sola a la teva aula, sinó que és una cosa de tots. No copiar tampoc el projecte de ningú, no? Doncs ara està de moda això, doncs ho anem a fer. Nosaltres sempre hem tingut clar que volíem fer el nostre projecte singular. Crec que cadascú ha de buscar el seu i això, en el fons, després és una cosa certa, no? Perquè el que expliquem a les portes obertes, el que expliquem a les famílies és el que fem. Que sembla obvi, però no ho és tant, no? Però també pel feedback de les famílies, el que diem que fem és el que fem. I si hi ha alguna cosa doncs, que l'estem replantejant, doncs tenim dubtes i tornem enrere i en van i enrere, què ens ha passat, també dir-ho. Doncs, en aquest aspecte encara no tenim clar com ho volem fer perquè tenim, doncs, dir-ho, ser sincers i ja està. Perquè les famílies, en el fons, a nosaltres ens ha passat que també ho agraeixen. I paciència una mica també, no? Que no és que tots aquests canvis que hem dit, que és que són molts, perquè d'una petita cosa, que no és petita, però s'ha anat derivant, el que diu la Maria, un atacador i que ha transformat un munt de coses. I llavors també és veritat dir-vos que a tots aquests canvis també hem anat demanant diferents assessoraments, no? Doncs hem dit, ostres, és que si ara tenim franges, doncs com distribuïm les aules, no? No les podem tenir com abans. Doncs hem demanat un assessorament d'espai i temps. Veiem que els alumnes cada vegada són més autònoms, demanen més aquesta llibertat, doncs com acompanyem això? Doncs treballar algun assessorament sobre l'autonomia de l'alumnat. Doncs que tot això, una cosa va a l'altra, una cosa, i des de l'art, doncs tot sí, que igual que li dones cos al projecte educatiu, doncs és interessant que les formacions de centre que es poden sol·licitar, doncs com més vinculades vagin al que estigueu fent, més ajuden. I sí que és veritat que el fet de la rotació que tenim, no, les escoles públiques, doncs és un dels grans hàndicaps que tenim, jo penso. No, perquè sí que és veritat que fem aquest acompanyament, però bueno, és com que cada vegada, cada any has de començar de nou amb alguna part i això sí que és veritat que és una cosa que desgasta una mica. Però, bueno, és la realitat que hi ha i almenys que hi hagi una part doncs, que hi sigui l'inici, que pugui anar continuant i que sigui almenys a cada cicle o com ho tingueu cadascú organitzat perquè pugui assegurar que això continuï així. I poca cosa més per part nostra. Ara estem obertes, no, Maria? Si sabem respondre els vostres dubtes, si en tenim sí. I aquí estem. Teníem molt poqueta estona i hem volgut anar molt ràpid. No sé si haurem deixat més dubtes que altra cosa, però, bueno. No, jo crec que ho heu fet superbé, amb allò, condensant aquí molta informació. Jo anava anotant coses per fer un resum, però crec que no cal, perquè vosaltres heu explicat moltes coses i molt sintèticament, no? I heu anat ressaltant, no?, tots aquests aspectes d'implicació, tot el claustre, de documentació, que jo penso que han sigut peces molt importants. Jo potser volia ressaltar una cosa que sí que ha sortit, però que és cert que també una clau és el tipus de relació que heu establert amb el MACBA. No? Vosaltres ho heu explicat, no? Però jo recordo molt els inicis, no?, que el MACBA també va tenir una relació amb vosaltres de preguntar diguem què necessites. Sí, no? És que bueno, el primer any era com... Però què voleu? I deien, però què teniu? Però què, no sabem, però què podem fer? No? I vam començar com va, anem tot el claustre a visitar el MACBA. No? Primer va venir tot l'equip del MACBA, que això ens va sorprendre molt, fins i tot el de seguretat. Vam venir a l'escola, en plan, mira, això és una escola, nosaltres som profes, fem això i això, no? I ja realment amb aquesta visita mútua la cosa ja va començar a tenir un altre caire, no? Perquè quan vam anar, no? Doncs mireu, aquest és el departament de documentació, el departament de restauració, el departament aquests fan el transport, i dèiem, ostres, no tot és una obra acabada, no?
és que hem fet projectes en què la part important era pues, transportar l'obra, no sé què, o com la mantenim o com fem tal. Hem pogut fer projectes pues, bueno, això, no? amb una essència, un concepte artístic. Vull dir, no tot és aquest artista fa això i jo ho reprodueixo, sinó que hem aconseguit implicar-ho, com dèiem, no? La Isabel, que és la directora, sempre diu l'art s'escola a l'escola, no? Aconseguir que totes les parts de l'entitat i de l'art contemporani les puguem aprofitar d'alguna manera en el currículum, i jo penso que pràcticament en totes les entitats això es pot fer. Vull dir, no és la qüestió de quedar-te amb l'element final, que diem, no? En l'artista és l'obra final, no? No et quedis només amb l'obra final, sinó amb tot el que una entitat pot representar en tots els seus nivells i com en qualsevol casada del currículum la pots vincular a alguna cosa d'aquesta entitat. I ja només de conèixer-nos una mica així més a fons, ja alguna cosa vam començar a veure, no? Però sí que és veritat que tot el primer any va ser molt de rodatge, de dir... L'arrencada, pels que ja hi heu estat i pels que estan arrencant, ja ho veiem, que l'arrencada costa, no? Però sí, jo crec que l'actitud per les dues parts va ser molt important. O sigui, d'una banda, el MAC va dient... Digue'm quines són les teves necessitats. I jo, no? I me recordo molt que veu dir, tinc un superedifici molt gran, molt d'allò, però la gent no em veu. Passen per aquí com si fóssim invisibles, no? O sigui, la gent no saben ni que som una escola, no? I llavors vau fer una primera acció performativa d'aquesta de la Valla i tal, no? Que llavors, a partir d'allà, vosaltres, o sigui, ho dic per la doble actitud, no? Que vosaltres també, cada cosa l'heu fet gran, no? És a dir, una acció performativa que vau fer amb el MACO, després ja ho heu anat incorporant i ja arrenqueu el curs per Sant Jordi, per no sé què, aneu fent aquestes... Bueno, és aquella cosa d'agafar els valors, agafar el que t'aporta el partner, no perquè el partner t'ho hagi de fer, sinó perquè tu ho agafes i ho entomes i t'ho fas teu i ho reconverteixes. I ara sou vosaltres, o sigui, no és el MACBA que us ve, sou vosaltres que us inventeu coses, no? Us inspireu amb el MACBA o no, però, bueno, la creativitat aquí no falta, no? De fet, això... No, perdona. Hi ha unes preguntes, eh? No acaba... Digues, Maria, perdona, perquè hi ha preguntes. Ens agobiava una mica al principi, perquè... Tanta predisposició, o sigui, deien, estem aquí, demaneu el que vulgueu. Tot el que ens demaneu us ajudaré. I nosaltres dèiem, però tot, què vol dir tot? O sigui, si és que no... I es passaven els dies i ells eren allà, bueno, que ens diguin, que ens diguin. Pensava, que ens diguin què? I bueno, és el que diu la Maria, no? Però que això us pot passar que no en tingueu ni idea del que li heu de demanar. Que a nosaltres ens va passar durant un temps llarg. Roser, les preguntes, si ens ho dius. Sí, sí, us comento les... O sigui, de cas us dic les tres preguntes que hi havia i vosaltres les contesteu amb l'ordre que... Bé, de fet, són dues, bàsicament, perquè n'hi ha diverses que tenen a veure amb els horaris, amb com s'organitzen les mestres en aquestes franges de pla de treball, com s'organitzen, com teniu l'organització horària de franges, en quin marc es duen a terme els projectes, si internivell, si franges de dues hores, si fusionen matèries, o sigui, si podíeu explicar el tema aquest de l'organització horària, que hi ha diverses preguntes, i després el tema de com impliqueu en el projecte els no tutors, els que no són tutors, com s'impliquen en el projecte. Jo hi afegiria els especialistes, que és una pregunta que també em sembla que en el vostre cas heu començat. Jo crec que anava per aquí, més aviat. Art contemporani, aquí com hi posem? L'educació física, l'anglès i el... Bé, si ho podeu explicar una mica. Bé, vols que comença pels horaris, Maria, per exemple? Sí. Bé, anem fent. Bé, pels horaris, com hi ha diferents aspectes. Una cosa, els alumnes, que ara entro, nosaltres, al claustre, tenim un migdia setmanal per aquestes reunions magnets que dèiem, un migdia. I després, això també ha anat derivant, o sigui, sumat, que quan hem d'organitzar alguna cosa, doncs, Sant Jordi o ara al final de curs, doncs ens organitzem per diferents comissions, que no són les comissions de l'any, sinó, doncs, va, el comiat de sisè. Vinga, fem reunions. Doncs, qui s'ocupa de la projecció cap a fora, qui s'ocupa de pensar quina proposta, no sé què, i llavors creem aquestes comissions i llavors cadascú s'apunta en funció del que li ve de gust, del que li agrada més, del que se sent més fort i pot aportar més. I això són comissions puntuals per coses puntuals i concretes. Doncs ara l'última que hem fet és per això, per l'acció dels de sisè. I pel que fa als alumnes, sí que tenim com tres franges. Una que sí que tenim més d'especialitats, no? Una altra que és més de... projectes que entre tots, que ens costa a nosaltres també això. Sí, perquè les hem anat redefinint. Allò que us dèiem de no tenim por, les franges van començar d'una manera,
Després van dir, no, no, ben bé no acaba de ser així, no, perquè sí, què vol dir que el treball sistemàtic va aquí, si realment quan estan fent això ho estan fent, no? I de fet encara ara estem en procés d'acabar de renombrar-les, no? Perquè també ens hem acabat guiant una mica pel tipus d'autoavaluació o avaluació de l'alumnat i del tipus d'activitat o com diríem, d'implicació que té l'alumnat en aquella franja, no? Sí que és veritat que hi ha com una franja més dels projectes, que és on entren totes aquestes àrees, especialment llengua, medi, és el que més entra en aquesta franja. Però sí que és veritat que en altres parts, com per exemple, no? Quan fan els plans de treball o un treball que li diem com més autònom o més sistemàtic, no ha deixat d'influir-nos el que dèiem al Magnet. Poder no estàs fent allò d'art contemporani, però és que tot això ha sigut el nostre procés de canvi i ens ve d'aquí, no? Aquesta autonomia, aquesta forma de fer-ho. Els nens, quan fan els plans de treball, igual s'estan al taller, que estan gravant una cosa perquè fan edició, que s'han anat a una aula i estan buscant... Aquest any no, eh? El Covid, val a dir, que ens ha costat una mica tirar-ho tot endavant de la millor manera possible. Però, bueno, ens hem sortit. I una franja on es contemplen, com deia la Maria, les especialitats. Sí que és veritat, igualment, que hi ha projectes en què una part del projecte està més implicat l'anglès o en què una part del projecte entra a l'educació física o ha fet propostes la de música. Però potser no és una cosa tan constant. Sí que és veritat que els especialistes encara tenen com la seva part i fan la seva estona. Però també és veritat, doncs, això, que hi ha molts projectes, com fem aquestes reunions, ens ha passat sovint de dir, ostres, estic fent això, i diu la d'anglès, anda, doncs mira que bé que em va, vull dir que aquestes reunions ens serveixen també molt per això, no? Per implicar-los, justament. Per implicar-los o perquè la d'educació física pugui també fer alguna coseta i, evidentment, quan fem aquestes comissions que deia la Maria i preparem l'acció d'inici de curs, l'acció de Sant Jordi, els especialistes també s'hi posen, o a les jornades Magnet, quan diem les jornades Sagarra, aquestes que fem de tot el dia, doncs fem una jornada sobre el cos. Doncs, evidentment, doncs, l'educació física fa una cosa més corporal. Vull dir, com que cadascú aporta el seu granet de sorra, cadascú s'adapta a la seva manera. Sí que és veritat que no és tan fàcil com les assignatures normals, però també s'impliquen en la mesura que poden. Sí, sí que va ser un hàndicap això, perquè ells deien, clar, és que nosaltres tampoc no tenim res a fer, no tenim res. I com diu la Maria, no, amb aquestes reunions, doncs, saber el que estem treballant a l'aula perquè llavors els especialistes ho puguin incorporar. O sigui, com bueno, m'ha dit la Maria, sí. No sé quin és. I l'altre quin era? No me'n recordo. L'horari? No, em sembla que ja està. Bueno, les franges dels horaris, que una mica és la franja aquesta com de projectes, la franja més que li diem de treball autònom, però que ja no és de treball autònom, que li estem canviant el nom. Llàstima que cap de les dues som la cap d'estudis, que s'ho sap més de memòria, però que sí que és on hi ha la part més d'espais, de tallers, i després hi ha la part que li diem com més sistemàtica, però que tampoc és la sistemàtica, on fan més els plans de treball i les especialitats. Una miqueta perquè us feu una idea. I és tenir el currículum clar i després anem apuntant, no?, que s'hagi treballat tot i en quin moment ho hem treballat. Això sí que és una feina de documentar i dir, doncs vinga, va, això ho he fet amb aquest projecte, això ho he fet al treball sistemàtic, això, o no, o mira, el del treball sistemàtic m'ha quedat més, no ho he fet tant, però perquè quan he fet aquest projecte he treballat això i això, quan he fet aquell altre, llavors tenia el currículum molt sobre la taula, per sobretot que teníem la por de no deixar-nos res, no? Allò que ens passa, és que ho volem fer tot i que no ens deixem res i que, doncs, bueno... Que això és una de les coses que també ens va portar el Magnet i les reunions, el dir, vale, com documentem? Com tenim clar tot el que estem fent? Va, ens fem un quadernet per cada profe amb el currículum, aquí anem marcant tot el que hem fet. Allò passa al profe següent i el profe següent té clar què s'ha treballat més, què s'ha treballat menys, com puc jo continuar per no repetir-me en això. Vull dir que és el que es deia, amb aquestes reunions durant molt de temps ens han donat moltes idees i ens han ajudat molt a fer el nostre camí de com mantenir i com tirar endavant el projecte. Sembla que hi ha una altra pregunta, no, Roser, vist aquí. Si anem molt al MACBA, pot ser? Cada curs anem tothom, mínim una vegada. La pregunta exacta és si heu anat molt al MACBA amb la canalla, si hem pogut entrar al museu de manera continuada. Sí, sí. I anem cada any, o sigui, tenim com obligatori anar-hi tots els cursos almenys una vegada, els alumnes, almenys. I sempre ho fem. I els profes, com dèiem, al principi i al final, fem l'inici i el tancament al MACBA i sí, sí. I després hi poden anar totes les famílies de la nostra escola, tenen l'entrada gratuïta i poden anar quan vulguin. Sí, sí, anem molt.
Us comento, hi ha diverses preguntes més, us les dic totes també alhora i si de cas aneu responent. Jo només afegir una cosa respecte a això de l'entrada al museu, d'anar al museu. Jo penso que això, és cert que hi heu anat i que teniu molta relació amb el museu i que hi aneu sovint, però jo diria que, pensant en altres partners, que no és la peça més important, o sigui, el fet d'anar-hi o no anar-hi, jo crec que en el vostre cas és més important tot el que heu portat vosaltres a l'escola, el que us ha fet inspirat el MACBA i el que heu generat dins de l'escola a partir de la relació amb el MACBA, que no pas pròpiament les visites que qualsevol altra escola pot fer per entendre'ns. Que sí que és veritat que amb aquesta relació més fluida, doncs, evidentment, sorgeixen més coses, però la part interessant jo crec que és fer-vos a vostre, ara ho dic pensant en tota la resta d'assistents que esteu aquí, fer-vos a vostre el partner. La gràcia és que la cultura del partner, les idees sorgeixin, siguin motor de coses que passin en el centre, no tant anar-lo a veure, perquè això al final, primera, que la situació actual és més complicada, i segona, que al final no és la relació de valor, no és la aportació de valor, perdó. No, aquest any, per exemple, no hi hem pogut anar tothom, però que és el que et deia, vull dir, sí que és veritat que a nosaltres ens serveix quan anem com d'inspiració, no? Que la primera vegada vam anar i vèiem coses i dèiem, madre mia, i ara entrem i veiem i dèiem, ostres, per treballar llum, ostres, per treballar la línia, ostres, per el cicle de l'aigua, ostres, no? I on un altre veu una pedra, nosaltres estem veient... I també és veritat que hi ha més gent amb més facilitat que altra, perquè i diuen, ostres, això aprofita-ho per tal, ah, vale, vull dir que també hi ha gent... Però, bueno, que una mica el que tu deies, que en aquest cas allò ens inspira, però que l'important no és només la peça final que estàs veient allà que t'inspira, sinó que hi ha molts altres aspectes i conceptes dins de l'entitat que ja ens serveixen, no només l'obra en si. Vull dir, en el nostre cas és art i en aquest sentit és fàcil inspirar-te en una cosa molt visual, però que jo penso que l'important és saber extreure'n d'aquella entitat tots els aspectes que puguis vincular al teu currículum, perquè és que segur que n'hi ha... Bueno, de tot. No ho dubto. Escolteu, s'ha activat la cosa de les preguntes, o sigui que us les llanço perquè ens queden 10 minuts i no tinc temps de contestar-les. Ara s'està accelerant la cosa. No, algunes són relativament ràpides. Una és si veu haver de fer alguna formació específica en temes d'art. Us llanço i expliqueu vosaltres. Una altra era sobre el llibre d'estil. Hi ha gent que diu que li ha interessat el tema aquest del llibre d'estil i que volen que expliqueu una miqueta més. Després pregunten si les reunions les fèieu tot al claustre o només equip impulsor. Hi ha una pregunta també sobre el migdia setmanal. Diu, teniu prou temps dins d'horari lectiu o us reuniu fora de l'horari lectiu també o feu activitats fora de l'horari lectiu? I una altra pregunta que diu, quants projectes feu a l'any? Va, començo, Maria. Vaig ràpid. Sí. Bueno, sí que en tenim prou amb un migdia i, si no, ho hem utilitzat un migdia. A més, és veritat que sempre falta temps, però hem destinat un migdia i no ens reunim normalment fora d'horari. Hi ha moltes escoles que ho fan, però nosaltres no. I ho fem tot al claustre. Sí que és veritat que també va anar derivant això i, al principi, llavors, el que fem és un guió. Doncs mireu, a la reunió Magnet de la setmana següent es parlarà dels projectes que esteu fent, voluntaris per començar. Començarà tal curs, tal altre i tal altre. Llavors ja vas una mica amb la idea. O no, o parlarem de com l'organització i el temps ens ha derivat a no sé què. Llavors anem una mica des de la direcció, normalment, pactem una mica els punts a parlar, però no divagar. Hem fet formació específica. De fet, tot va derivar, sí, molt, molt ràpid. De la formació. De la formació que vam fer amb el Dimas Fàbregas d'Art, que nosaltres havíem demanat un assessorament. Llavors, això es va anar ampliant i ell ens va, doncs, derivar, no? Ens va fer la proposta de que podíem començar a formar part del Magnet, juntament, evidentment, amb la Fundació. Però sí que vam fer l'inici de tot abans de ser Magnet i hem continuat fent, sí. Però bueno, però després vull dir, ara hi ha molta gent que no va estar a l'inici i no tenen aquesta formació. Sí que és veritat que cadascú de forma voluntària també ens hem apuntat a cursos a l'estiu al MACBA o on sigui per tenir una mica més de nocions, però la gent nova que arriba a vegades no tenen la formació que hem fet nosaltres, ni Magnet pròpiament, ni en educació visual i plàstica, ni... Però, bueno, amb el llibre d'estil i amb l'acompanyament es van implicant. Vols explicar allò del llibre d'estil una mica més, tu? Sí, no sé ben bé quin era el dubte. El llibre d'estil... Que expliquéssim una mica més què hi posem, suposo. Tot.
Però explica horari... Tot. Sí, tot. Vull dir, des de si li pots o no donar un medicament a un alumne, vull dir, tot. És quasi com la normativa, no? Les NOF. No és ben bé les NOF, però perquè m'entengueu. Tot el que un tutor es pot trobar en el seu dia a dia. Tu arribes al Segarra. Això com funciona? Sí. Doncs mira, els petits, l'acollida, l'entrada relaxada amb les famílies funciona així. Si estàs a infantil, bueno, jo què sé, els horaris... l'explicació de les franges, si hi ha rúbriques o no hi ha rúbriques, si... Bueno, tot. Tot el funcionament de l'escola, tot el que penseu que una persona nova pot necessitar. Que tu li donis a algú el llibre i digui, ostres, vale, l'escola funciona així. Si jo em trobo en aquesta situació, què faig? Doncs el llibre d'estil contempla tots aquests aspectes. Tampoc no es va fer en un dia, també us ho dic. Vull dir, és un element viu o no, coleante, és a dir... És un document que tenim. Cada cop que decidim una cosa, mira, ara en espais amb els petits hem vist que ens està funcionant una mica la lliure circulació en aquesta planta i volem afegir-ho. Hem canviat aquesta norma. Doncs vinga, en el llibre d'estil. A partir d'ara els petits poden anar demanant permís, m'ho invento, eh? Ho modifiquem. Per tant, el següent que ve, quan s'ho llegeix, ja sap com funcionen els espais a infantil. Que ara a final de curs, quan fem la memòria, es decideixen canvis? Els modifiquem el llibre d'estil i al setembre estan al dia. I coses concretes també del nostre partner, no? Doncs no decorem l'escola, no? Doncs vigilar que quan expliquem els projectes que estem fent, doncs fer ús de sostre, parets, no sé què, no, sí, no posar un mural enganxat, doncs això com que és molt del nostre partner. Si fas una exposició has de fer la cartela. Si, sí. Quan com es fa la cartela? Quines mides? Quin no sé què? Tot, tot, tot. Has de documentar, com documentem, o com a mínim, jo què sé, doncs les formes de comunicar sabem que ho hem de fer de diferents maneres. Doncs que sempre la comunicació final del projecte no sigui de la mateixa manera. Per tant, que com a mínim hi hagi una comunicació que sigui per convidar les famílies i que vinguin a veure l'exposició del projecte. Que com a mínim, bueno, doncs coses d'aquest estil. Xarxes socials, si teniu informació i fotografies que són de caire molt artístic, passeu-li el referent per fer un tuit. Si teniu una cosa més íntima d'escola i amb drets d'imatge no poden sortir nens, passeu-li a la de l'Instagram perquè és privat. Vull dir, hem anat com establint totes les normes de l'escola. Però molts anys, això. Sí, sí, sí. I preguntaven també el número de projectes que fem. Que depèn. No ho sabria pas dir. Vull dir, van sorgint. Sí. No sé. Bueno, infantil poder sí que com a... Sí, tenim uns més estipulats, com amb més... O amb els petits, els fem a lo millor una miqueta més llargs, si normalment és un per trimestre perquè duren més i entremig anem fent les altres cosetes. Però sí que és veritat que a primària surten com més càpsules, que diem, no, Maria? Sí. Potser? Clar, sí que nosaltres prèviament al Magnet ja teníem... un projecte perquè teníem persones molt potents, no?, amb ciències, i ja teníem un projecte de ciències bastant amb cara i ulls. I llavors, doncs, els projectes de ciències que teníem, doncs, els continuem tenint bastant establerts, però, clar, la part artística va canviant. Llavors, no sempre és igual en funció, doncs, no ho sé, de moltes coses, de la inspiració de cadascú, de que un alumne et porta no sé què, llavors es va derivant, no sempre és el mateix. Però no sabria dir el número de projectes. No sé. No. La veritat és aquesta. Mínim un per trimestre, però sempre ho hem dit. Potser has començat un i se t'allarga o potser un se't fa molt curtet i en fas el següent. I a primària potser un parell per trimestre, més o menys. Sí, crec que a primària un parell per trimestre i infantil un per trimestre. I després parlem d'això que diu la Maria. Doncs hem parlat de càpsules, hem parlat d'altres conceptes que ens han anat sortint, perquè dius, ostres, m'ha sorgit aquesta idea d'aquest alumne i ho he pogut vincular amb allò, però clar, no és ben bé un projecte. Doncs bé, fem aquesta capsuleta i sap greu, però no tenim... I em sembla que ja està bé. Sí, em sembla que heu respost totes les preguntes que hi havia i més em sembla que estem ja... Ho hem niquelat, això. Ho heu niquelat. Escolteu, moltíssimes gràcies per compartir-nos tota aquesta aventura que vau tenir, que continueu tenint, perquè això, com dèiem, el Segarra continua sent Magnet, continua repensant-se i continua actualitzant-se, i això que dèieu del llibre d'estil és un llibre d'estil
entenc que viu, no? Que aneu incorporant, perquè clar, una reunió setmanal sembla poc, però també és molt. Vol dir que sovint parleu del projecte, compartiu inquietuds com a claustre. Això és un element que he de dir que tots els centres Magnet és una de les coses que més valoren del projecte, que és aquest aportar la formació, no? Aportar aquesta oportunitat de com a claustre compartir coses i repensar-se, i que després s'han de buscar els moments, no? Perquè això quedi en el centre i que hi hagi aquests moments, no? de seure i parlar de coses que no siguin logístiques del dia a dia i que permetin avançar el projecte, no? I compartir com a claustre, no? Un llenguatge compartit, una cohesió, no? Jo penso que amb això el Segarra sou un gran exemple. He posat en el xat per si algú vol saber més sobre el Segarra. Bueno, hi ha molts vídeos i materials que tenen al web, però sí que vam fer un vídeo on explicàveu, no? Una mica quins havien sigut aquests canvis organitzatius del projecte, on van acabar el projecte, per tant, us l'he posat al xat per si algú vol saber més. També dir-vos que quan aconseguim tornar a fer la idea de les visites entre centres que havíem plantejat, esperem que alguns pugueu anar a conèixer en directe l'Escola Segarra si la pandèmia ens ho permet, no? I perquè val la pena conèixer els in situ i veure tot això que ens han explicat. I res, veig que pel xat us van felicitant, o sigui que agrair-vos. L'enllaç està una miqueta més amunt del xat, l'he posat en el xat, si torneu enrere del xat el trobareu. I si no, buscant a la web de Magnet, també el trobareu. Canvis organitzatius per tirar endavant un projecte Magnet o algú així es diu. Bueno, res, doncs sense més, us agrair-vos moltíssim, Maria Iglesias i Maria Pujol, la presentació de l'experiència del Segarra, a tots i totes per assistir a aquesta xerrada, i recordar-vos que ara teniu la sessió de les 10, recordar-vos que esteu apuntats en algun dels tallers, i per tant us hem posat també el xat al mapa de sessions perquè trobeu l'enllaç de l'experiència que aneu ara. I res, això, moltes gràcies a tots i totes, i especialment a les Maries, i res, continuarem magnetitzant-nos serratament. I tant. A la vostra manera. Gràcies a tots els que heu estat aquí i a vosaltres també. I esperem que els serveixi de molta inspiració i que s'animin, que el canvi no és un dia, ni dos, ni tres, però que arriba i val la pena. L'esforç. Gràcies a tots, eh? Gràcies.